una de las fórmulas de éxito de la formación profesional es la inserció laboral que ve asociada. O sigui, que las prácticas formativas ya fa anys que siguin part del currículum de la formación profesional, això ha estat una garantía de éxito para esta formación. Hem de conservar y vigilar para que esta formación profesional siempre tingui un diseño y una garantía de éxito en la inserción laboral. Por eso insistim tant en atendre molt la veu dels sectors productius, en el mateix temps que no podem deixar d'atendre com a administració pública les demandes que ens vinguin pels itineraris formatius. Les empreses de cada vegada demanen llocs de feina en qualificació mitja i alta, per tant, hi ha una demanda de les empreses i aquí, per tant, hi ha un paper de la formació professional que és clau. I dins els sectors també d'alguns clàssics, com puguin ser restauració, hostaleria, doncs també són sectors que en el final s'estan sofisticant. I per tant, si volem apostar per el que és un model de qualitat, per un turisme de qualitat, això no pot anar descompassat i té que haver uns treballadors també amb una formació de qualitat. I per tant, aquests congrés i tot el que s'aposta per la formació professional és una peça imprescindible si volem fer aquesta passa cap endavant.